I què tens aquí al coll? Una marca de naixement. He hagut d'anar al mecànic i aquest morat que veus aquí al cul és perquè el mecànic m'ha pagat molt fort. La teva boca és com una claveguera i hi ha una cosa a dins morta que fa molta pudor. El mateix, el cabró de la bicicleta. Esclar, el de la bicicleta blanca, el que no era el Roger. Exacte, i em pregunta, em deixes el mòbil? Nokia? Samsung. Galaxy? Ni detergent, ni sabó, ni aiguarràs. No hi ha solució. Necessites ajuda. Ajuda professional. Sí! Bé! Ara exacte. sí! Oblida't de la pluja, no ha plogut. Però de cop i volta ha caigut un llamp. Jo l'he esquivat i després de cop i volta he començat a... No. Gràcies a qui ha pogut dormir més estona? Adéu? No, senyor, a vostè. Només a vostè. I per cert, això que tens a les mans no és un telèfon, és un pollastre de plàstic. Boja! Ha quedat molt bé. Aquest m'ho ha quedat molt bé.